Són membres de l'Assemblea d'Aturats que aquest matí han ocupat la Borsa de Barcelona. Amb aquest acte reivindicatiu però pacífic, han exigit feina i una solució a la crisi. També han aprofitat per denunciar el que consideren especulació de les borses i han demanat que els seus beneficis es destinin a fins socials. Després de llegir un comunicat, els aturats han marxat i no han alterat gens l'activitat normal de la borsa.